Hola, soc Sebastià Serra, soc il·lustrador i us vinc a parlar d'aquest llibre, El llapis de Rosalia. Aquest llibre parla d'una nena que es diu Rosalia i que un bon dia li regalen un llapis, que en principi és un llapis normal, de color verd, que ha de fer servir a l'escola per copiar les frases que la mestra els hi dicta, no? I el misteri d'aquest llibre és que el llapis no escriu el que vol qui porta el llapis, sinó que té vida pròpia i escriu el que ell vol. I això crearà una sèrie de situacions divertides, sobretot amb la mestra, que és un personatge que té així molta personalitat. Generalment, els llibres, jo començo creant els personatges. Faig el que es diu el disseny de personatges, que és una mica com posar-li cara als personatges, com a presentar-los, no? I quan ja sé quina cara tenen, no? Quina cara té la Rosalia, quina cara té la mestra, que, com deia abans, és un personatge que té molta personalitat, a partir d'aquí ja surt tot el món que crea, que envolta aquest llibre, no? Les escenes, els escenaris. I això, primer treballo amb llapis, no? Faig com uns esbossos que escanejo i després acolorejo a l'ordinador. Depèn. Aquest llibre pot ser que trigués unes 3 o 4 setmanes. Normalment un llibre que... Els llibres que trigues més són els que requereixen que t'hagis de documentar, de buscar informació, no? Com llibres que passen en llocs exòtics o en temps històrics així antics. Però si és un llibre que el món que expliques és bastant conegut i comú, doncs això, diguem-ne, d'aquesta extensió, és això, 3 o 4 setmanes. Home, sí, clar, hauria estat fantàstic, no? De tant en tant aniria molt bé tenir un llapis màgic que t'ajudés a solucionar moments de molta feina, no? El que passa és que segurament si deixés que el llapis fes la meva feina, segurament em costaria acceptar que aquells dibuixos són meus, no? I potser no n'estaria tan orgullós com si els he fet jo, no? Que no he necessitat cap ajuda especial. Home, jo diria que sobretot són dos, que per aprendre està bé divertir-se, no? Que estudiar no té per què ser una cosa avorrida, ni feixuga, ni seriosa, sinó que ens ho podem passar bé aprenent. I després l'altre valor que jo penso que transmet aquest llibre és la generositat, perquè el llapis que té la Rosalia és molt fantàstic i podria quedar-se'l per ella, i en canvi el comparteix amb tota l'escola, no només en la seva classe, sinó amb tota l'escola, amb tothom que es fa una corrua llarga de nens esperant utilitzar aquest llapis i ella no té cap problema per compartir-lo. No ho sé, jo suposo, aquesta mestra és com una caricatura, és una exageració del que segurament no existeixen aquestes mestres ja, esperem, no? Que són mestres que pensaven en el seu moment que això, ensenyar havia de ser una cosa seriosa, feixuga, i que divertir-se no entrava dins del col·le, no? I penso que una mica aquest llibre trenca aquesta idea de que la seriositat és una exigència necessària per aprendre, que no ho és. L'autor, l'Anton Cortizas, no el conec. Ell és gallec, viu a Galícia, jo visc a Catalunya, o sigui que no ens coneixem presencialment, no ens hem conegut mai. Ens vam escriure després del llibre, ens hem escrit alguna vegada, i el fet de no conèixer és una cosa bastant habitual en el món de la il·lustració. Vull dir que és molt... Sovint passa que il·lustres textos de gent que no coneixes ni coneixeràs, segurament, perquè són de lluny o de molt lluny, no? I això, amb l'Anton ens hem conegut virtualment després, i és un autor que a mi m'agrada especialment perquè escriu d'una manera molt poètica, no? Ell utilitza molt la poesia dins de la seva narració, està plena d'imatges poètiques que van molt bé per il·lustrar, i que penso que la poesia, de fet, és la millor manera d'explicar el món, no? Perquè és molt visual i de seguida la captes, no? A veure, aquest llibre té dos
dues línies d'il·lustració, diríem, no? Una és la que explica estrictament la història de la Rosalia i el llapis, i després altres il·lustracions que expliquen les frases que escriu el llapis, no? O que la mestra dicta. I a mi el que m'agraden especialment són aquestes frases, no? I il·lustrar aquestes frases perquè és el més poètic, diguéssim, no? Per exemple, n'hi ha una, que ara la trobaré, que diu el llapis escriu pel seu compte. Això diu que era un vent ventoler que sempre portava barret de taronger. I aleshores, doncs, és una il·lustració on explica una mica aquest vent fantàstic que els nens després expliquen que s'imaginen que l'aire queda perfumat d'aquesta olor de taronges, no? Bueno, està ple d'aquest tipus d'imatges així molt poètiques i que per il·lustrar, doncs, això, a part de les il·lustracions estrictament del conte, doncs dona molta riquesa, penso, a l'hora d'il·lustrar. Com us deia abans, la gràcia de la feina d'il·lustrador és que cada llibre, cada història és diferent i t'obre finestres noves al món, no? A mi m'agrada molt il·lustrar històries molt fantàstiques, amb vaixells pirates, en castells medievals, en mons així fantàstics, i a la vegada històries molt reals, no? Com per exemple una que he il·lustrat fa poc per aquesta editorial també, que és L'interrogant gegant, que és una història molt bonica i que és la història de 3 nens que passegen per la muntanya i està plena també d'imatges molt boniques i d'una història preciosa. Doncs res, espero que us hagi agradat aquestes explicacions sobre aquest llibre. Jo penso que és un llibre que us agradarà quasi segur, estic molt convençut d'això, perquè és una història molt bonica, molt poètica i divertida, que és els 3 ingredients principals d'una història. Jo us convido a llegir-la i a mirar-la i a gaudir-ne perquè us agradarà segur.